Bé, la mare ja ens havia comentat uns quants anys ençà doncs, que tenia intenció de que el dia que fallés i que es morís i tal, doncs d'incinerar-la, no? Aleshores, doncs, bueno, ho vam tenir molt clar, tant la meva germana com jo, i com que sabíem de l'existència d'aquell columbari, que per la festa major de fa 2 anys, em sembla que era, va ser quan es va inaugurar, doncs aleshores la cosa va ser bastant senzilla, no?